Una petita fuita de gas en el dipòsit de propà que abasteix el Col·legi Soriano Montagut d'Amposta ha deixat sense classe aquest dijous a la tarda 450 alumnes. Tot i que segons els bombers no hi havia perill i les classes han continuat amb normalitat al matí, per tal de reparar la vàlvula espatllada s'havia de fer un transvasament de gas a un camió cisterna. Davant aquesta operació, els directius del centre han decidit suspendre les classes. L'avís l'ha donat una mestra en sentir olor de gas. El centre ha alertat als bombers i immediatament s'ha evacuat al pati als nens. Aquest matí els nens del col·legi marxaven d'excursió i una mestra ens ha avisat que sentia una olor de gas. Hem vingut a revisar-ho i segons el protocol que tenim d'evacuació hem avisat als bombers i hem vingut aquí i hem detectat un escape de gas. Després d'inspeccionar el col·legi, els bombers han comprovat que no hi havia cap perill per al col·legi ni pels nens perquè la fuita tenia molt baix cabal i a més es dispersava sense formar cap núvol tòxic. Així, els alumnes han pogut tornar a les classes. Hem vingut cap aquí, hem comprovat que hi havia una petita fuita que en cap moment ha suposat un perill pel col·legi, ni pels nens, ni per l'entorn, perquè la fuita ha sigut de molt poc cabal i a l'exterior es dispersava sense formar en cap moment núvol tòxic. Amb tot, el subinspector dels bombers, Francesc Moncassi, ha explicat que la vàlvula espatllada s'havia de canviar, per la qual cosa s'ha hagut de fer un transvasament de gas del dipòsit a un camió cisterna. Davant aquesta operació, els directius del centre han decidit suspendre les classes.